La penúltima, un programa molt pesat. Miqui, puja i baixa unes quantes escales, home. I ara arriba una secció molt especial, però abans de començar m'agradaria fer-te entrega del botó de la censura, que me n'he descuidat avui. Eura. Què és? Fa 2 mesos que no miro el programa? És una innovació, una locura que hem incorporat ara fa poc, que et servirà per si alguna vegada penses que estem dient alguna barbaritat, tu el pitges, no sona gaire, no fa gaire soroll, però tu et sentiràs millor. D'acord? I ara, dit això, quina il·lusió, aquesta és la penúltima vegada que escoltem aquesta sintonia i, per tant, la secció d'en Marc. Endavant, explica'ns un conte o fes una mica el ridícul per intentar cantar un altre cop. Per intentar cantar un altre cop, Hola a tots! Ui. Hola a tots. Posant a tots. Ja comencen malament, que sí? Vols que tornem a començar el programa? Vinga, benvinguts a la penúltima! Fracàs! Avui he decidit fer una cosa totalment diferent, com sempre dic, vale? Com sempre faig, que cada cop faig coses més absurdes, vale? I m'he posat el traje de periodista, que no tinc, i us porto un documental inèdit, un documental vingut directament des del futur, un documental sobre nosaltres. Oh my god! Vaja! Vale? Vinga, anem ràpid, començo amb aquesta cosa del documental. Vinga, Marc Andreu, posa'm la música. Ara estic deixant respirar la música, com ha dit Anton. Ens està quedant un programa gens avui. Perquè la música és com el vi, ha de respirar. Perfecte. Segurament recordaràs la penúltima. Aquell programa Dona de Sants que ho va patar entre el 2018 i el 2019. Segurament eres d'aquells típics fans que escoltaven el programa en directe els dijous a Ona de Sants, la remissió els divendres a Ràdio Manlleu i els caps de setmana et baixaves el podcast i et miraves tots els vídeos a YouTube. Segurament formaves part d'aquella massa incontrolable de fans que seguia aquell programa transmèdia on deuen ser? Que ho va patar en el panorama català i fins i tot m'atreviria a dir que en el panorama espanyol. Sí. Però mai t'has preguntat què se'n va fer dels membres de la penúltima després d'aquell inesperat i sorprenent final? Desmuntant la penúltima. Primera part. Què se'n va fer dels membres de la penúltima després d'aquell inesperat i sorprenent final? Es posa l'expectativa molt alta. Espero que sàpiguis de fer la veu de Glòria Serra com a mínim. Avui ho has donat tot, Marcs? I estava gravat, imagina't. Recordeu en Gerard Mus? Sí. La veritat és que jo no. Buscant informació a internet, he descobert que la cadira on seia en Fran, abans hi seia en Gerard. Després de que els seus companys el fessin fora del programa per culpa d'un acudit, en Gerard Mus es va dedicar a passejar-se per totes les franges horàries de Mediaset, fins a aconseguir el seu propi programa a Telecinco. El programa va ser un èxit rotund fins a arribar a substituir el Sálvame. Actualment el trobareu a Mousse de Limón, de dilluns a divendres, i a Mousse de Chocolate, els caps de setmana. Ha esborrat el contacte de tots els seus companys i viu feliç a la finca, on és veí de mitja plantilla del Real Madrid. Del Real Madrid. Una mica de respirar. Respira. Però li pots indicar, en Marc, que pugi o baixa la música. Jo ballo i ja ho interpreta ell. No farà cas igualment. En Francesc Redondo Fontrodona va arribar per substituir la cadira buida que havia deixat en Gerard Mus. Mai va ser gaire estimat pels fans. Havia sigut l'últim en arribar i deia coses massa intel·ligents i científiques. Al final d'en Fran, el programa va tenir un regust agredolç. Si és cert que es va fer famós, no és menys cert que les seqüeles encara són visibles avui en dia. Un dijous a la nit, sortint d'Ona de Sants, un fan insatisfet amb la resposta que li havia donat en Fran al seu consultori li va fotre una pallissa salvatge que el va deixar en estat vegetatiu. Avui en dia viu... Bé, viure tampoc és la paraula. En Fran respira amb l'ajuda d'una màquina i de tant en tant fa algun bolo fent de Stephen Hawking en algun comiat de soltera. El podeu visitar a la 3a planta de la clínica de Xeus. La marxa d'en Marc Andreu del programa va ser sonada. En el penúltim programa de la curta història de la penúltima es va presentar als estudis d'Ona de Sants el mateix Steven Spielberg.
Després d'haver-se emocionat amb els vídeos que penjava a YouTube, l'Steven li va confiar la direcció d'una trilogia de pel·lícules sobre la penúltima. Aquella va ser l'última vegada que el van veure. Els seus films sobre aquell programa de ràdio van ser un absolut èxit i li van comportar nombrosos premis, tant ell com Eddie Murphy, que interpretava tots els personatges de la pel·lícula. Actualment té la seva residència a Beverly Hills. És extremadament ric i mai ha tingut cap problema amb les drogues ni l'alcohol. I té una cavallera que li arriba a mitja esquena. Diversa aquesta música. Sí. L'has escollit tu. Molts matisos. Era molt llarga, he hagut de retallar molt. El final d'en Miquel va ser força trist. Qui és en Miquel? Després d'intentar imitar a milers de famosos morts a la seva secció de la Ouija, utilitzant sempre la seva pròpia veu, en Mickey va patir greus malalties mentals que el portaven a pensar que la seva veu pertanyia a alguna de les persones mortes. Després d'anys ingressat en diverses clíniques mentals, va aconseguir escapar. Es va dirigir a una de Sants i es va arrencar les cordes vocals i posteriorment la vida, en un ritual d'allò més macabre. Hi ha qui diu que a vegades intenta contactar amb l'estudi des del més enllà. Per què en aquest ordre? Tan bon punt es va acabar la penúltima, Antoni va caure en una espiral d'autodestrucció a base d'alcohol i drogues, del que no va sortir durant anys. Veia venir. Gràcies al seu positivisme, es va autoajudar a recuperar-se i va pensar que seria una bona idea deixar els seus mètodes escrits per la posteritat. El mestre Toni Positiu, que és com es fa dir ara, ha escrit una obra de més de 180 volums sota el títol Always Look at the Bright Side of Life, i hi ha un rumor que s'està preparant una adaptació cinematogràfica. El nom de Marc Andreu sona com a possible director del seu projecte. Actualment Antoni viu a l'Índia. Es veu que el viatge li va canviar la vida. Es va trobar ell mateix i s'hi va instal·lar. I cada que queden 2 persones. L'Albert Vilella no va caure en depressió quan va acabar la penúltima. Ja estava deprimit mentre feia aquest programa. Sense programa, sense amics i sense res a fer, va decidir dedicar-se al que millor sabia fer: escriure teatre. Va entrar a l'Escola Superior de Dramatúrgia i es va convertir en un dels dramaturgs més reconeguts de l'escena internacional. Albert viu en una vida bohèmia, creant nous continguts sense aturador. Cada 2 mesos estrena un nou musical a Broadway i ja té més d'una desena de teatres que porten el seu nom. Actualment viu a Manhattan i té una localitat a peu de pista al Madison Square Garden, on no es perd ni un partit dels New York Knicks. No li interessa gens el bàsquet ni l'esport, però s'ha convertit en una persona molt excèntrica. L'últim membre de la penúltima era en Marc Almarcha. Quan va acabar el programa es va quedar sense res. En Marc segueix a l'atur i porta anys vivint del record de la penúltima i aprofitant-se dels fans que encara queden. El podeu trobar al cap de setmana al Mercat dels Encants, venent merchandising que assegura que és original del programa, i de tant en tant fa falsos documentals de merda com aquest per poder pagar el lloguer. Actualment segueix vivint a l'Hospitalet de Llobregat. Quin drama humà, Hospitalet. Avui no hi ha I fins aquí no acabem una no? Fracàs! Fracasso! Moltes gràcies, Marc, de veritat.